gràcies per convidar-nos. Jo soc la Marta Fernández. Realment nosaltres som molt elèctrics, però no som una companyia només elèctrica. Tenim molta energia. I volia començar per explicar quin és el nostre propòsit, perquè és una cosa que és un dels punts que ens permeti més, per on he vist que anaven més les coses, crec que va molt bé, no? El nostre propòsit, nosaltres existim com a companyia per intentar fer arribar l'energia i els recursos a tothom, a tot arreu, unint progrés i sostenibilitat per tothom. Això nosaltres li diem Life is On, però és la manera d'entendre d'una manera harmònica o d'una manera col·lectiva com podem arribar a tots els... El progrés per nosaltres és a través de l'energia, ha de ser a través de l'energia i hem de poder fer arribar l'energia a tot arreu. D'acord? Aquest és el... Si passo per aquí, Molt bé. Per tant, la nostra missió és ser, quan ens adrecem ja no només als nostres clients, sinó a tots els nostres col·laboradors, interns, externs, etc., ser el partner, el soci digital en sostenibilitat i eficiència. D'acord? I això ho portem des del punt de vista de negoci fins al punt de vista de les polítiques internes de la companyia. El nostre lema en quant a persones és que les grans persones són les que fan grans una empresa. Sempre diem, i m'heu sentit algunes vegades dir, que ens poden copiar els productes. Això és ràpidament copiable i quan estàs en economies molt grans, més ràpid és, et poden copiar els productes, et poden copiar els processos, et poden copiar les polítiques, perquè avui en dia tot transcendeix, tot és ràpidament, els networks, la comunicació, fan que tot sigui ràpidament copiable o adoptable, excepte les persones. És allò que no ens poden copiar. Allò que té més valor per la companyia és la diversitat i el caràcter únic de cadascun de nosaltres com a parts d'aquesta companyia. I quins són els principals punts que nosaltres fomentem per fer que les persones siguin úniques? Donar-los un propòsit, que tinguin aquest propòsit que hem dit al començament, de fer arribar l'energia a tothom, a tot arreu, això sigui quelcom que utilitzem i que emprem en el nostre dia a dia i que és fàcilment identificable, que tenim un propòsit més enllà del treballar. La inclusió és un punt principal per la nostra companyia, a més és un dels valors principals de la companyia. I l'empoderament, donar valor a les persones perquè puguin, des de la seva uniqueness, des de la seva autenticitat pròpia, aportar quantes idees millor. D'acord? Quan preparàvem aquesta sessió vam estar parlant d'un munt d'idees. Jo us he recollit aquí 3 de les que més vam comentar perquè tenim un munt de projectes, idees de polítiques, pràctiques en quant a corresponsabilitat. Creiem, fa temps que vam començar a treballar en això i ens queda molt, ens queda molt recorregut. Això, com deia, quan més avances, més veus tot el camí que et queda per fer i quan va canviant el camí dia a dia, doncs és un d'aquests. Començo per l'últim, que són potser els més habituals, el de flexibilitat i conciliació, i aquí tenim coses que hem anat treballant fa molts anys, com la flexibilitat d'horari d'entrada i sortida. No tenim horaris marcats, excepte el que són línies de producció, òbviament, però la resta de persones no té un horari d'entrada i sortida, pot entrar quan vulgui, quan surt i quan li vagi bé. Cadascú té les seves necessitats i hem de poder adaptar-nos a les de cadascú. Ser Concilia és un sistema que afavoria i que millorava els permisos en aquell moment paternals i maternals, d'acord? Ja fa temps que els vam treballar. El teletreball, nosaltres tenim teletreball des de fa 10 anys,
ja el tenim molt instaurat en la política de la companyia, la forma de treballar, les eines. Vull dir, la pandèmia a nosaltres, és veritat que ens va anar molt bé tenir aquesta organització, però és veritat que després ens va deixar en una situació molt més de tenir menys avantatge competitiva respecte a altres empreses quan anem a cercar talent, perquè això és una cosa que ens ha igualat bastant. I després tenim nous espais de treball. Una cosa que és interessant, que és OTM, que és una eina on es pot compartir des d'experiències, treballar en projectes que no són especialment la teva feina, etc. Però després ens vam centrar en 2 projectes més concrets per baixar al terreny. Un és la Global Family Leave Policy, que és la política de permisos familiars, que és una política que es va començar a treballar l'any 2017 per igualar a nivell mundial els permisos parentals, d'acord? No li vam voler dir ni paternitat ni maternitat, vam voler treure l'etiqueta de gènere per donar un ventall ampli a tots els models de família que hi ha avui en dia. I vam posar, per exemple, també ampliació dels permisos per cura de familiars, l'ampliació dels permisos també en cas de mort o de funció. Es van ampliar. El tema de l'ampliació en alguns països va ser molt evident, en nosaltres alguns no eren tan evidents, però sí que va igualar a tothom i que permetia que d'un país a un altre, quan la gent pogués fomentar les mobilitats, sapiguessis que tenies un mínim, que no t'anaves als Estats Units i que per una maternitat tenies un permís de 15 dies, perquè s'assimilava a una malaltia. Això fomenta també la visió més àmplia. Aquesta és una política que estem treballant ja des del 2017, com us comento, i es va anar decalant i la tenim ampliada en marxa des del 2018 ja obertament posada. I la darrera, que és també una cosa molt recent, fins al punt que encara són 5 iniciatives que són millores de pràctiques i polítiques per donar més flexibilitat encara a les formes de treballar. I aquí hem tingut, aquesta és la que us deia de la Global, no us ho explico perquè no ens dona temps, si teniu alguna pregunta us l'explico, però aquesta és la que estem actualment i com a més novedosa també està encara en sistema de pilot. Nosaltres treballem normalment les coses en pilot per veure com funcionen, si la gent li interessa o no li interessa, si va bé. I vam treballar 5 iniciatives, que són la compra de fins a 5 dies addicionals de vacances, la compra de fins a 2 mesos addicionals per motius de voluntarietat per agafar un període sabàtic en el qual es manté la cotització a la Seguretat Social, però no es cobra salari, però et permet, per motius de voluntariat, de formació, familiars, ampliar aquest permís. La Compressed Work Week és concentrar la jornada de 40 hores setmanals en 4 dies laborables. I després, aquestes són les que estan ja en pilot. I després altres 2 que estem treballant encara, que és la possibilitat de repartir... Aquesta també l'estem utilitzant perquè avui és festiu a Madrid i tinc gent del meu equip que ha canviat el dia. Que és canviar els festius segons necessitats i convenients. És a dir, jo avui, dia 12, estic a Madrid, però jo no visc a Madrid, els meus fills van a l'escola, la meva parella està treballant també, a mi avui aquest dia no em serveix quasi de res. Jo prefereixo canviar-lo per un altre, doncs escolta'm, es canvia un festiu per un altre. I després, l'últim, que porta una mica més de complexitat, que és compartir amb una altra persona el mateix lloc de feina. Que és tenir 2 persones fent la mateixa feina. Aquests s'han de fer amb funcions molt concretes, molt determinades. I els tenim tots ja en pilot. I és el que estem treballant amb coses reals i tangibles que han sortit. Una ha vingut, la política de permisos familiars va venir de dalt a baix i aquesta va ser una solució que es va dir, què més voldríeu que féssim? I a partir de dinàmiques i de grups s'han anat creant aquestes polítiques de flexibilitat.